Charlotte, 1972, obra de Núria Tortres, Jardins de Joan Brossa. Núria Tortres és l'autora d'aquesta escultura de bronze que representa Charles Chaplin en el seu paper de Charlotte, amb el barret, bastó, bigoti i vestit de vagabund. Dempeus sobre un pedestal en forma de globus terraqui. Aquesta escultura va ser inaugurada el 1972 al recinte del Parc d'Atraccions de Montjuïc, que ara són els Jardins de Joan Brossa. Núria Tortres és l'autora d'aquesta escultura de bronze, que representa Charles Chaplin en su papel de Charlotte, con el sombrero, bastón, bigote y vestido de vagabundo, de pie sobre un pedestal en forma de globo terráqueo. Esta escultura fue inaugurada en 1972, en el recinto del Parque de Atracciones de Montjuïc, que ahora son los Jardines de Joan Brossa. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Vaccino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Vaccino News y compártelos en la red.